I la Policia Nacional ha detingut dos menors acusats d'agredir sexualment i en grup un altre menor de només 14 anys la passada nit de Nadal a Palma. Els fets haurien passat al barri del Camp Redó. Dels dos detinguts, un d'ells ha quedat en llibertat després de declarar davant els investigadors i l'altre ha estat traslladat a un centre de menors on estava ingressat i del qual gaudia d'un permís quan presumptament es va dur a terme l'agressió. La investigació la duu la Unitat de Família i Dona de la Policia Nacional i encara continua oberta, ja que la hipòtesi principal és que hi haurien participat més joves. La víctima, de 14 anys, va denunciar els fets dia 25 de desembre, el dia de Nadal, i ja han estat comunicats a la Fiscalia de Menors. Hay dos detenidos, pero falta todavía esclarecer muchas cosas, muchos detalles, y hemos de ser discretos, teniendo en cuenta además que existe el hecho de que se trata de menores.